El peregrinatge a Roma ha començat. L'objectiu és donar gràcies a Déu per aquests 35 anys de Catalunya Cristiana i 20 anys de Ràdio Estel, i anar a un lloc tan emblemàtic, important com és Roma, per demanar-li al Senyor forces per continuar endavant. Ja cap a les 8 del vespre, tots els viatgers del Club Més Amics recolliran la targeta d'embarcament per pujar al vaixell, entre aquests el Cardenal de Barcelona. Estem a punt de començar aquest viatge, que és una peregrinació a Roma. Ens ha de servir a unir-nos més amb el successor de Pere, amb el papa Francesc. L'audiència el dimecres serà entranyable, ens hi podrem acostar molt més. Tot el que puguem visitar en 2 dies, miracles no en podem fer. Però sí que ens acostarem més a les tombes, als sepulcres de l'apòstol Pere, certament, i si podem de l'apòstol Pau. I la nostra fe quedarà més confirmada. Maleta rere maleta anaven circulant cap a la porta d'embarcament, amb moltes ganes y ansias de visitar la capital italiana, alguns per primer cop. Una experiencia muy chula, porque como no he ido nunca ni nada, y a Roma tampoco he estado nunca, es la primera vez. He estat a Venècia, he estat a diguéssim, la Còrsega, Sardenya, però Roma mai. És la primera vegada que estaré. Em conec tota Europa menys Roma. És que és bo, això. Ganes de conèixer un lloc nou i, sobretot, moltes ganes de veure el Sant Pare. Estic fent una peregrinació i l'objectiu és l'audiència amb el papa. Hi ha molta il·lusió poder veure el Sant Pare i amb aquest viatge, a part de poder-lo veure, també expressar-li el meu reconeixement a tota la feina que està fent al davant de l'Església Catòlica. És com una vella tradició que tenim ja aquí a la ciutat de fer el peregrinatge i aprofitarem aquests dies per fer demà unes conferències, una celebració i arribar a Roma i poder visitar el Sant Pare. Alguns fins i tot amb un pla per conèixer-lo de prop. Lo único que haremos es colarnos para poder llegar hasta él. Un cop ja instal·lats a les cambres del vaixell, molts van dirigir-se al menjador, on un bufet lliure els esperava a arrebossar, perquè s'omplin d'energia al llarg d'aquests 5 dies que durarà el pelegrinatge de Roma.